Hola a tothom. Quan hi ha una parada cardiorrespiratòria, el temps és vital. Cada minut compta. Penseu que l'èxit de la supervivència se basa en el temps. El que veureu a continuació és una simulació d'una aturada cardiorrespiratòria amb una unitat d'hospitalització i veureu com se coordina tot l'equip que està treballant en aquell moment, fins que arriba l'equip de suport vital avançat. I per res, sisplau, el meu animal respira. Que poden sortir, sisplau, de l'habitació. Jaume! Jaume! Hola, Jaume, que està bé? Jaume! Ostres, no contesta, estem conscient. Trec el coixí. No respira. Vaig a avisar. Bueno, qualsevol cosa, jo truco, eh? Gerard, corre, truca, sisplau, és que hi ha una aturada al 706-2 i porta el carro d'aturades. Vaig a començar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... Javi, hi ha una aturada al 706-2. Porta el carro que vaig trucant. El número és asterisc 00. Sento el bip, aturada a la 7B, habitació 706-2. Penso. Registro, temps d'inici d'aturada. Natàlia, què et sembla si col·loquem la taula? Vale. Dos, tres. Estàs? Sí, és tu, sí. Giro, eh? Vale. Vale. Ara retiraré una miqueta el llit. Un, dos, tres, quatre. Tira, tira, vale. Torno a frenar. Ja li trec el capçal. Col·loco la canula al perill, ja. Connecto l'embú a la font d'oxigen a 15 litres. Quan estiguis preparat, m'ho dius, eh? Prepararé. Vinga, ja estic preparat. Vinga. Una ventilació. Això sembla que l'aniré monitoritzant, vale? Vale. Aixeca el monitor. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Connecto el patiguillos. Una ventilació. Dos ventilacions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vaig muntar l'aspirador, que el tenim preparat al carro. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vinga, aspirador preparat. 26, 27, 28, 29, 30. Vinga, nois, que arriba, hi arriba l'equip de suport vital avançat. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
15, 7, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bueno, ja heu vist el vídeo d'actuació. El que ens agradaria a l'equip que us haguéssiu fixat i que és molt important és el temps empleat amb tota la seqüència, la qualitat de les compressions toràciques i la coordinació entre tot l'equip. Hi ha unes certes coses que no surten, com és que pensem que al costat hi ha un altre malalt i que al passadís hi ha familiars. Llavors hem de tenir molta cura amb el que diem i diu sense cridar. També hi ha moltes coses que tenim tendència a portar que són innecessàries, com és l'aparell d'electros, que no el necessitem per a res. Ens agradaria molt a l'equip que tot aquest vídeo us hagués servit d'ajut en quan tingueu una aturada cardiorrespiratòria a la vostra unitat. Moltes gràcies.